m'agrada pintar. Sobretot, coses pintables, com aquest menhir, de 5 metres d'alçada, de 6 tones de pes, el més gran de la península Ibèrica, un dels més grans d'Europa meridional. Veure'l així, aquí, al parc de Can Volà, és que impressiona, com per no pintar-lo. A veure... Tot i que intento pintar-hi molt a Mollet del Vallès, de pintar, pintar, no pinto gaire. Vaja, que no pinto res. Però el que sí que pintava, i molt bé, va ser el gran mestre, il·lustre molletà, en Joan Abelló. L'edifici modernista i la casa del pintor acullen la col·lecció del museu. Ningú diria que aquí s'hi amaga un dels museus més sorprenents, més eclèptics, més desconeguts de Catalunya. Aquí dins hi trobareu l'univers personal d'Abelló. Pintures, escultures, vitrines plenes de ceràmiques, de porcellanes, de joguines, de vestits de diverses èpoques i procedències. A més d'art asiàtic, negre, de tauromàquia... I encara que sembli mentida, tot un munt d'obres d'art que us sorprendran quan vingueu a visitar-lo. Voleu veure la col·lecció completa d'un col·leccionista empedreït que va reunir milers d'obres d'art i tot tipus d'objectes durant el transcurs de la seva vida? Us voleu traslladar al París bohemi, al Londres culte o a l'exòtica illa de Man? Doncs ja ho sabeu, veniu aquí a visitar la casa del pintor Abelló a Mollet del Vallès. Us asseguro que aquest museu, perdre's pels seus laberints, és una meravella. És com viatjar a l'Àfrica, és com anar a l'Índia, a Venècia o a Kuala Lumpur. No us el perdeu. Ai, perdó, me n'he d'anar, perquè m'he apuntat un curs de pintura i he d'anar a pintar a l'església de Sant Vicenç d'aquí Mollet i aquella font modernista preciosa que hi ha a la plaça Vella.